Bé, en aquesta part de la jornada, en què tindrem amb nosaltres la Mònica Sanz de la UPAE, que és la persona que porta el tramitador genèric, la Marta Sabater, que és la persona que porta el tramitador d'ajuts i subvencions corporatiu, la TAES, i en Jorge Azpilicueta, de la OGE, que és una de les persones que porta el TEI, vale? El tramitador d'expedients interadministratius de la OGE, d'acord? Crec que pot ser una part de la jornada particularment interessant en dos sentits. Per una banda, perquè cadascun d'aquests back offices transversals no deixen de ser back offices, encara que siguin transversals. És a dir, que han tingut que fer una labor, com hem esmentat abans, de preparació d'aquest back office perquè efectivament s'ajustés al perfil de metadades d'Aresta, perquè tingués la possibilitat de recollir aquestes metadades i d'entendre's i funcionar correctament amb el gestor documental. I cadascun d'aquests tramitadors transversals té les seves peculiaritats. D'acord? El TEI, per exemple, és capaç de fer una part de la tramitació, d'acord? Segons el nivell de servei que tingui contractat o pactat amb el departament, i després la següent part o la resolució d'aquell expedient segurament l'acaba fent el departament. Doncs això, per exemple, com ho resoldrem? Caldrà que el TEI jugui amb el gestor documental com a TEI, com a OGE, i en un moment donat després ja ho haurà de fer el departament. Com s'està resolent tot això? Com s'està pensant? Després tenim el tramitador genèric, un tramitador absolutament transversal, molt obert, en el qual no hi ha fluxos, cadascú se'ls crea. Això també ha tingut un reflex en la gestió documental, que ha de ser el màxim oberta possible perquè té que poder admetre qualsevol forma de procediment. I finalment la TAI, que malgrat ser transversal, té un objecte molt clar, un procediment molt estàndard, el procediment d'ajuts i subvencions. Doncs bueno, veurem una mica cadascun d'aquests back office com ha resolt aquesta integració amb Aresta, quins problemes ha tingut. Val? I a més, ja un cop resol això i que per tant, pels usuaris, pels gestors, per les persones que esteu utilitzant aquests back offices transversals, passa a ser absolutament transparent, ja no sabeu si a darrere hi ha Aresta o no, ni us n'adoneu. Però tot i així sí que hi ha algunes dades que sou vosaltres el que les heu d'introduir. O sigui, igual que heu de determinar doncs, uns àmbits, per exemple en el tramitador o així, doncs també teniu la necessitat ara d'introduir unes metadades, de gestionar d'una manera correcta uns documents, uns expedients. Doncs cadascun d'ells com ho ha resolt això? Quin ha estat el resultat final? Amb això em refereixo a que a través d'aquestes experiències veurem com podem treballar amb aquests tramitadors transversals i tenir clar que la gestió documental dintre d'ells ja està resolta i és molt fàcil d'assumir, val? Però alhora també veurem si és que la intenció és que al final el vostre back office propi s'acabi integrant amb Aresta, quines són les reflexions, quins són els problemes, quins són els reptes que uns back offices determinats han tingut que afrontar i superar. Bueno, moltes gràcies i ara dono la paraula a la Mònica.